Continuant amb la filosofia del Dansaneu d'oferir una formació en música i dansa per fer referència als orígens d'aquest festival, aquest any continuem amb la formació tant en música com en dansa i a través d'aquests anys d'experiència tenim l'oportunitat d'anar aprofundint tant amb l'ensenyament dels mateixos instruments com també amb d'altres facetes. Això ens portarà a un taller d'acordió diatònic amb un gran mestre que ha vingut a acompanyar el grup IALMA, amb un taller de percussió i veu a través del repertori pirinenc a càrrec de l'Arnau Obiols i un taller sobre creació i enregistrament musical. És la primera vegada que estic aquí. Ahir vaig venir a actuar amb un grup que fa molt temps que acompanyo, que es diu IALMA, amb cantants gallegues. El Dansaneu m'ha demanat d'allargar la meva estada aquí a fi de trobar-me amb gent que toca l'acordió i he acceptat de formar part d'aquesta trobada. Estic molt impressionat de la quantitat de gent que ha vingut i també de la seva joventut, perquè a casa nostra, a Bèlgica, l'edat dels acordionistes és molt més alta. Al taller ha vingut tant nens com adolescents i això de veritat que és molt agradable. Voilà, jo he compartit amb ells una part de la meva joventut i dels meus orígens perquè jo vaig començar a tocar quan era molt jove. Quan vaig començar m'hi vaig introduir amb la música francesa i bretona i amb un dels meus grans professors com va ser Bruno Letron. Així que hem après una peça seva i una tradicional francesa. Une mélodie de Bruno Letron et une mélodie traditionnelle aujourd'hui. Jo vaig començar aquí, al Pallars, amb el Josep Colom, que ell va iniciar tot el moviment de l'acordió cromàtic i diatònic, de l'acordió al Pallars, i va ser quan tenia uns 9 anys o 8 que ell pujava amb un grup de joves acordionistes del Pallars, que es deien, pujaven a Ribera, al meu poble, per Nadal a tocar, un concert sempre. I vaig dir, vull tocar l'acordió. Llavors van fer l'escola de música de Rialp, quan tenia uns 9 anys, i què vols tocar? Acordió, perquè somreien, tenien una energia molt bona i m'agradava l'instrument. Al meu padrí també li agradava molt i així vaig començar. Jo me vaig jubilar, llavors vaig fer com algo de pintura i em va agradar fer pintura, però se'm va creuar la idea de l'acordeon. L'acordeon jo l'havia tingut com una imatge d'una persona del meu poble, una noia que de molt jove tocava molt bé i encara actualment viu, no? I a partir d'això, de veure-la amb ella de sempre, que quan érem joves, sempre me va quedar molt el que era l'acordeon i la idea de poder-la tocar. I a partir d'aquí jo vaig veure l'obligació d'anar a una escola i així he estat 3 anys. Doncs ens ha ensenyat dos temes molt xulos. La veritat és que el veus tocar i dius, ostres. Per mi és com un enriquiment perquè potser com que és un nivell molt diferent del meu, que és molt baix, m'hi apoyo molt i m'anima de veure aquesta gent, els que ho fan, tot, i me dona vida. Jo crec que tots els instruments tenen lo seu. Penso que és un instrument complex, però com tots els instruments, tocar-lo bé i una qualitat musical requereix hores i passió.